Caminante no hay camino, se hace camino al andar, assegurava Machado. Aquestes paraules del poeta sevillà semblen tretes de la història del grup Güell, que va fer les primeres passes de la seva travessia el 17 de juliol de 1974. Aquest dia, un grup d'amics va decidir emprendre una marxa des del desaparegut bar Güell fins al santuari de Lluc per a agrair a la patrona de Mallorca que una nina sortís il·lesa d'un accident. Ningú no sabia encara que aquell fet suposaria l'inici d'una fita més gran. Passa a passa, el nombre de caminants que se sumaven a completar aquest recorregut es va anar ampliant. Cada vegada eren més les persones que volien formar part de la història de Desgüell a Lluc a peu, participant en una marxa lúdica que ha resultat ser tot un símbol de mallorquinitat i que, a més, promou l'activitat física fonamental per millorar la salut mental i permet gaudir en companyia de la marxa més important de Mallorca, com subratlla la darrera participació de més de 40.000 persones. No obstant això, la meta del grup Güell no és el santuari de Lluc, se situa molt més enllà. La capacitat del grup de crear vies d'integració i de promoure la participació de la societat mallorquina l'ha conduït a ampliar les seves activitats solidàries. Des de la instauració del quilòmetre zero o la recollida d'aliments fins a les famoses trobades, en què 2 vegades a l'any es reuneixen més de 1.000 persones responent a la telefonada del grup Güell. Tot un equip que després de dècades recorrent junts el camí de la integració ha sabut fer les passes correctes per aconseguir aquest merescut Premi d'Innovació Social.